Comarcal TV, tota la informació de les nostres comarques. Junts tenim molt que veure. Molt bona vesprada i benvinguts un dia més a La Banqueta, segon programa de la setmana, i tenim que contar-li el que ens queda encara pendent de l'actualitat esportiva de les nostres comarques a la televisió comarcal. Com sempre, compartim este programa servidor i Arturo Reig. Arturo, bona vesprada. Hola, Pablo. Tenim un programa, la veritat, que molt xulo per davant, perquè hem de fer el repàs poliesportiu, que ens va quedar pendent del dia d'ahir, per repassar tot el que ha passat en les diferents disciplines esportives així en les nostres comarques. I després, entrevista i tertúlia, que jo la veritat tinc moltes ganes. Jo, per qüestions de protocol Covid, no vaig a participar en l'entrevista, però vaig estar per així darrere molt pendent perquè tinc moltes ganes d'escoltar aquesta història, perquè el que m'has pogut avançar jo crec que a la gent li pot aplegar, li pot tocar. Sí, una entrevista normalment i habitualment parlem d'esport, òbviament, en protagonistes vinculats a l'esport, i avui també he estat un esportista, però que desgraciadament no és notícia per haver aconseguit algun repte esportiu, sinó precisament perquè s'ha vist truncada la seva evolució esportiva per una greu malaltia, en aquest cas una leucèmia, que afortunadament de la que està recuperant-se, però que un xaval molt jove que juga al Club de Futbol Clariano i que es contarà un poc la seva història, que ha mobilitzat a tot un poble com Ontinyent, i que jo crec que és important, no?, sentir aquests testimonis per a veure el que realment és important en aquesta vida, i crec que va ser una entrevista indiferent. I després també... La tertúlia en un referent del futbol ontinyentí, anem a dir-ho així. Sí, jo diria que d'Ontinyent, de la Vall d'Albaida i de les nostres terres. En el top 10 està d'Ontinyent, segur. De 5 futbolistes d'Ontinyent que han arribat a debutar en primera divisió i que encara estan actius. Per tant, és que saben un poquet de futbol, que intenten esbrinar qui pot ser, que segurament ja ho hauran adelantat. Per tant, un programa molt atractiu. Però tot això serà després del poliesportiu, que encetem ja. I estem en moments finals de la temporada. Ja saben, ahir, per exemple, parlàvem del final per als nostres en tercera divisió i avui parlem del final per als nostres, Arturo, en la Lliga EVA. I una jornada més, l'última, que ha sigut més del mateix en esta fase de descens que hem viscut els últims mesos. Sí, la veritat és que cara i creu. Contínuament és la mateixa història. Veníem de 2 setmanes en què l'S d'Ontinyent va tindre en la mà guanyar els partits. Este últim partit jo crec ja definitivament va ser un partit realment roïn. Novament l'equip va desaparèixer sobretot en el tercer quart. I l'emoció que la va posar el Gandia, que novament va guanyar, anem a veure resultats i estadístiques d'aquest partit, novament va guanyar el Gandia el seu partit i ho va fer, però apretat, eh? Sí, tan apretat com d'un punt. És a dir, al final crec que 9 victòries consecutives. S'ha guanyat tot i en aquesta segona fase. Sí, en aquesta segona fase ho va fer molt bé. I bé, la tendència, quan un equip té confiança, quan un equip li van les coses de cara, un partit que no va ser massa brillant, però va saber arribar en un final igualat i fer-se la victòria per aquesta diferència mínima per una Aldaia que estava jugant el descens i que al final se'n va eixir de 8 en un partit de baixa anotació. Sí, i de baix percentatge, vull dir, de tirs de camp, un 35% dels dos equips. Com dius, de baixa anotació i de tirs de 3 ni parlem, perquè 6 de 29 i 9 de 32. Ne van tirar, ne van tirar. Sí, ho intentant a base d'insistència, però bueno, al final l'equip, en aquest cas de la Safor, que en la tendència habitual i demostrant que era digne de lluitar per alguna més que per eludir el descens. Però una muntanya russa el partit, per a Units pel Bàsquet Gandia, va començar molt bé, segon quart desastrós, i ho va salvar tot en l'últim. Sí, la veritat és que prou igualat. En el segon quart, la veritat és que ni uns ni altres anotant, serà 13 és un parcial molt curt, però bueno, jo crec que de manera brillant conclou aquesta temporada per a l'equip saforenc. I anem a veure aquestes declaracions, aquests vídeos curts que cada setmana els oferim de l'entrenador de l'Units pel Bàsquet Gandia. Última jornada del año, último partido. Da pena terminar una temporada cuando después de remar mucho la terminas tan arriba.
orgullosísimo, contentísimo con cómo ha crecido este equipo, con cómo ha crecido cada uno de los jugadores. Nadie se acuerda ya de octubre, de noviembre, lo duro que fue, la frustración que sentíamos en muchos momentos ante no saber cómo hacer evolucionar este proyecto, pero seguimos creyendo, seguimos trabajando. Al final, cuando la actitud está, todo lo demás es cuestión de trabajo. Esa es una gran lección para todos y que yo, que me la sabía, tal vez la había dejado en algún cajón por ahí olvidada. Enhorabuena a mi equipo, bonito final hoy con la gente y bueno, esperemos que podamos mantener parte de este bloque e intentar desde aquí seguir creciendo. Se'l notava emocionat en aquest últim partit i ja pensant en la pròxima temporada, per a ells una nova temporada en Lliga EVA, que jo crec que voldran tindre aspiracions interessants. Per això parla de mantenir el bloc. Dos idees bàsiques. La primera, la idea de mantenir el bloc, que s'ha demostrat que és un equip solvent i que pot fer grans coses en Lliga EVA. I la primera és que n'hi ha que recordar-se'n, sobretot de finals d'any, on el Gandia ho va passar molt mal. Després va reviscolar, però aquesta mala dinàmica el va portar a lluitar pel descens. I bueno, al final de temporada realment per a recordar. I un descens que, ja ho vam comentar, no ha pogut eludir, almenys en la pista, l'ES Tontinet. Nova derrota per a tancar, jo crec que una temporada, no anem a dir per a oblidar, perquè és cert que per a l'ES Tontinet és tot un repte l'estar en la Lliga EVA, mantenir un equip i fer-lo competir, jo crec que és per aplaudir, però la sensació ha sigut dolenta, no? Sobretot en el tram final on la cosa ja ha anat en picat. La sensació ha sigut de patir. Jo crec que és la frase que... Parlàvem de disfrutar de la categoria, però l'han patit en excés, no? Sí, jo crec que a tots els nivells. A nivell de resultats, a nivell esportiu, a nivell de lesions, a nivell de... Va haver també diverses jornades que l'equip tampoc, per tema de Covid i contagis, tampoc va poder estar ni siquiera entrenant. I jo crec que el final de Lliga és un poc reflexe de lo que ha passat i sobretot el tercer quart. Jo crec que venim repetint, sobretot les desconnexions de l'equip, majoritàriament en tercers quarts, i així està l'exemple. 11-30 en el tercer quart, que la veritat és que, imagina't, que un rival te faci 30 punts i tu en facis 11, que era pràcticament un -20, això decanta un partit en qualsevol circumstància. Al final l'equip no és que no hagi sigut capaç d'eludir el descens, és que ha sigut últim de la classificació i jo crec que ha sigut un dels partits que més lluny està de guanyar i al final n'hi haurà que fer balanç, l'equip ja desconnecta definitivament, deixa d'entrenar ja perquè la competició s'ha acabat i anem a veure quina il·lusió n'hi ha cap a la propera temporada de construir equip, perquè jo crec que el repte és d'intentar tornar, no sé si serà del club, però d'intentar tornar per a disfrutar almenys de la categoria, perquè crec que enguany aquest repte no s'ha aconseguit. Doncs en aquesta Lliga EVA lluitarà per recuperar-la, l'ES Tontinet la pròxima temporada, i una Lliga EVA que ha acabat, així com veuen, en la fase de descens. Com diem, l'Unispel Bàsquet Gandia 10 partits seguits guanyant en aquesta segona fase, 5 seguits perdent l'ES Tontinet, n'ha rascat alguno, però és la cara i la creu d'esta fase de descens, els nostres representants. Sí, la veritat és que fa 5-6 setmanes jo crec que érem més optimistes del que al final ha resultat, però almenys quedar en la posició 7 jo crec que ha sigut una posició que s'ha pogut abastar i en algun moment inclús s'ha tingut molt prop, però al final jo crec que han hagut partits que haurien d'haver guanyat, no es van poder guanyar i al final jo crec que al final la classificació és la que dicta sentència. Si el Gandia està on està és perquè s'ho ha merescut i si l'ES tanca la taula, òbviament també per demèrits propis està ahí. I en esta Lliga EVA vol estar la temporada que ve el Nou Bàsquet Xàtiva. Té una setmana clau perquè acaba la fase regular esta setmana i tenen doble partit, dissabte i diumenge. Ho tenen en la seva mà. Anem a veure els resultats de la darrera jornada de la Lliga Nacional, que els tenim ja per així. Van perdre en casa del líder, si no recorde mal, en aquest cas estic buscant per així. Sí, van perdre en casa del líder, en casa del Sueca, 73-62. I va guanyar en aquest cas contra el QER, contra el Elche Bàsquet Club, el Sant Pedro Moixent, 79-44. Menú festí, no? Sí, la veritat que era el QER, és un equip que no ha fet bona temporada a l'Elche, però 35 punts. Van aprofitar ahir els de Moixent. I veuen així la pròxima jornada, esta és la que resta pel que fa al calendari que hi havia marcat inicialment. Nou Bàsquet Xàtiva, Montemar, última jornada de Lliga. Això sí, el Montemar juga un partit entre setmana, crec que va jugar ahir, el Nou Bàsquet Xàtiva juga un partit pendent el dissabte i aplegaran els dos a aquest últim partit, jugant-se possiblement l'ascens o els dos, inclús amb la fase d'ascens en la butxaca. Perquè anem a veure la classificació, el Nou Bàsquet Xàtiva
el millor que té és que aplega este moment decisiu depenent de si mateix. Està en la quarta posició, li resten 2 partits, empatat amb el Montemar, un d'avantatge respecte al Mutxamel i, per tant, ho tenen en la mà, no? Tenen que aconseguir, no sé si les 2 victòries o en una li pot valer per aconseguir aquesta classificació per a la fase d'ascens a Lliga EVA, que és l'objectiu a hores d'ara. Ho té prop, ho té a l'abast. El Moixer és el que està en una zona complicada, perquè a més la de Xavi, que va per baix, té partits pendents. La veritat és que així, lo dels partits pendents continua sent una constant. Acabar la temporada encara... Acaben la temporada este cap de setmana i ho han de regularitzar. O sigui, vull dir, és una setmana o un final de setmana... Jo no acabo de comprendre com acaben competicions encara en partits pendents. Vull dir, s'acaba la jornada... Els tenen que jugar tots abans de l'última jornada, però això... per les circumstàncies van a jugar alguns equips dissabte i diumenge, o divendres-diumenge, aquestes coses. Apretat. Ho tenen complicat. Bé, això pel que fa al bàsquet. Esperem la setmana que ve contar-los bones notícies. I fem una ullada a 2 disciplines més. En primer lloc, a voleibol, on tenim resultats destacats del Club Voleibol Xàtiva, sobretot dels seus equips juvenils, perquè els 2 equips, el masculí i el femení del Family K Xàtiva Voleibol, s'han classificat per a la final autonòmica, després de guanyar també els partits de tornada en l'eliminatòria de quarts de final. Tenim per així els resultats pel que fa a sets. 3-2 van guanyar els xics, 1-3 les xiques. I a partir d'ahir, resultats de formació, resultats d'esport base, 0-3 va guanyar el Xàtiva Voleibol 1 a l'Illa Grau de Castelló, un cadet femení. L'infantil femení va perdre 3-0 contra el mateix rival. El cadet femení 3-2 va guanyar contra l'Illa Grau de Castelló. El cadet masculí 1-3 va guanyar al Torrent, en aquest cas el Xàtiva 2, i el Xàtiva 1 li va guanyar al Mediterrani de Castelló per 0-3. Així que jornada positiva per als interessos dels equips del Club Voleibol Xàtiva i tanquem este poliesportiu, Arturo, amb futbol sala. En este cas, mala notícia, l'equip de l'Olleria Vall d'Albaida, que va caure 5-2 a l'Alcora en un partit que pintava molt bé, 0-2 al minut 10, però després va vindre la remuntada local, encara l'Olleria. Queden 3 jornades per al final, l'Olleria jo crec que té molt senzill per a mantenir la categoria, però òbviament algun partit més haurà de sumar perquè bueno, ve d'una derrota i per darrere també venen apretant. Doncs amb això tanquem el repàs de tot el que teníem previst per avui en el poliesportiu i entrem en les seccions habituals de la banqueta. Jo vaig a retirar-me per així darrere. Te deixo tot a tu, Arturo, per a una entrevista, la veritat que no vull perdre'm. Molt bé, doncs allò anem. I és temps d'entrevista, una secció que, com bé sabran, normalment, sempre dediquem a gent relacionada amb el món de l'esport, lògicament, dirigents, esportistes, que es venen a parlar d'objectius aconseguits o que estan per aconseguir, de repte, de sacrifici, d'aquest espírit de competició, que lògicament tenen que tenir tots els esportistes. I avui no anem a fer una secció perquè anem a parlar d'un esportista, però tots aquests qualificatius que estem parlant els ha tingut que aplicar a algo més que a l'esport. Estem parlant d'aquest espírit de lluita, de sacrifici, de superació, que ha tingut que tirar endavant per a superar una greu malaltia, està en aquest procés de recuperació. I bé, per aquesta vinculació al futbol i per l'any que realment estan passant ells i la seva família, jo crec que era ja convenient dedicar-los aquest espai de l'entrevista a 2 protagonistes que tenim en nosaltres. En primer lloc, el gran protagonista que es Brian Espinosa. Brian, buenas tardes. Hola, buenas tardes. ¿Cómo estás? Bien, me encuentro muy bien, ya recuperándome de todo. Bueno, eres deportista porque eres jugador del Club de Fútbol Clariano, un equipo de Ontinyent. Sí. Y ahora iremos hablando un poquito cronológicamente de lo que ha sido pasando. Pero bueno, el último capítulo ha sido que has pisado el césped otra vez. Creo que si desde realización nos lo pueden mostrar, tenemos un vídeo de cómo, acompañado por tu entrenador, volviste un poco a ser recibido por la afición en el césped. No sé qué sentiste por este fin de semana, reencontrarte con el equipo y poder volver al campo, por lo menos esos segundos, ¿no? ¿Qué sentiste? Sí, pues mucha ilusión, mucha emoción por volver a pisar el césped después de muchos años, año y medio. Y los aplausos del equipo rival y de las madres de nuestro equipo, la verdad que me ilusionaron mucho. Muy bien, también tenemos, la segunda invitada es una mujer protagonista también en esta historia porque es la madre de Brian, que la primera pregunta es la misma. Fina
en este caso. ¿Qué sentiste, ¿no?, cuando viste a Brian por un momento con la foto del equipo, con sus compañeros? Pues la verdad, sentí muchísima emoción, o sea, las lágrimas no paraban de brotar, de ver que había finalizado una etapa y estaba empezando otra, y que verlo pisar el césped después de un año y pico fue, vamos, lo más bonito que nos ha pasado en todo este tiempo. Bueno, hemos visto un poquito esas imágenes. Vamos a hacer un poco cronología de qué es lo que ha pasado. Brian estaba jugando en la FEBO, en la Fundación Sport Base d'Ontinyent, en el infantil, quiero recordar. Hiciste una temporada muy buena, porque eres delantero y encima goleador, ¿no? Me has contado que hiciste más de 20 goles esa temporada. Se fijó en ti el Club de Fútbol Clariano para que jugaras con ellos en la categoría cadete, y empiezas la temporada con ellos, pero por lo que he ido averiguando y he sabido que vas contando, algo no iba bien, ¿no? Empezaste bien la temporada, pero llega un momento en que eres titular, dejas de jugar porque el entrenador no te ve bien, físicamente no estás bien, y no sé cómo te ibas sintiendo tú porque pediste la titularidad. ¿Tenías sensación de ir con una marcha menos? ¿Cómo fue todo eso? ¿Qué pasó? Sí, notaba que mi cuerpo no rendía lo que yo daba, por ejemplo, en la FEBO. Me cansaba mucho al correr, hacía un sprint y no podía más. Y el entrenador lo vio y puso a otro jugador en vez de a mí. Y cada vez que salía siempre me cansaba mucho, llegaba a casa muy cansado. Y decidieron hacerme unas pruebas médicas y hasta que salió. Y luego viene pues, la noticia, ¿no? Esos meses de... Porque creo que encima coincide con la pandemia. Veis que el chaval que estaba destacando tanto en el fútbol, pues que no rendía bien, y supongo que era esa preocupación que se concreta con un diagnóstico realmente que es como un gran golpe que te da la vida, ¿no? Que cuesta responder, ¿no? ¿Cómo fue eso? Pues bueno, eso, no acababa de rendir bien, pensábamos que era por el desarrollo, porque entrenaba mucho, y bueno, le hicieron unas analíticas y vieron que estaban descompensadas. Eso fue a finales de febrero. Vino la pandemia, nos confinaron y ya se paralizó todo. Y luego en mayo, cuando volvieron otra vez los centros de salud a retomar la presunta normalidad, que tampoco ha llegado a ser. Le volvieron a repetir analíticas y ahí fue cuando nos ingresaron en el hospital d'Ontinyent porque necesitaba sangre. Le realizaron allí varias pruebas durante semana y media, hasta que un 16 de junio nos dijeron que nos trasladaban a la FE de Valencia porque parecía una posible leucemia. Ese momento nos quedamos en shock, o sea, no sabíamos responder. Su padre, él y yo, vamos, piensas leucemia, piensas cáncer, piensas en la muerte, piensas en lo peor en ese momento. Pero bueno, llegamos a la FE, nos explicaron, estuvieron hablando mucho con nosotros, le hicieron punción lumbar, ahí se vio realmente que sí que tenía una leucemia, y bueno, a partir de ahí pues empezó toda la fase de tratamiento y hasta el día de hoy. Porque no queda otra, recibes ese gran golpe, pero hay que recuperarse y hay que levantar el ánimo y seguir hacia adelante, ¿no? A ver, le dijimos que esto era una lucha, o sea, que teníamos que salir, al campo a batallar y que la teníamos que ganar, o sea, no se podía hundir. Tenía que tener sus momentos de tristeza y sus bajones, pero no podíamos dejar que se hundiese y sacarlo, o sea, sacar la leucemia hacia adelante. O sea. De hecho, era el partido más importante de tu vida, que ibas a jugar. Lo tenías que afrontar así, no quedaba otra. Eso me dijeron mis padres, que este partido era el más importante, que era como un partido de fútbol, es una carrera a fondo, pero hay que ganarla. Y empiezas con el tratamiento, creo que empiezas con la quimio, creo, y después te dicen que tienes que recibir una donación de médula, que para los que no sepan, al final hay que buscar a alguien compatible, si puede ser al 100% y si no, pues al máximo posible, ¿no? Ahí también supongo que esa época es un poquito de suspense y de ver si se puede encontrar. ¿Cómo fue eso al final? Sí, pues el primer tratamiento de quimio no funcionó, o sea, en vez de bajarle los blastos le subieron, o sea, había más enfermedad con la que empezó. Entonces nos dijeron que tenía que hacerle una quimio más agresiva, más adulta, y enseguida que su médula entrase en remisión, el trasplante. Nos pusimos enseguida
a buscar un compatible 100%, ya lo pusieron en las listas de donantes, pero era muy complicado porque en 2 o 3 semanas que querían hacer el trasplante no se encuentra nadie. Entonces nos hicieron las pruebas a nosotros y su hermano mayor era compatible el 50%, entonces ya como que nos relajamos un poquito, nos dijeron que podía funcionar con ese 50% y que adelante con ello. Y la verdad es que yo creo que empezó un movimiento de solidaridad, ¿no, Ontinyent? Sí. Incluso el equipo en el que estás, un llamamiento a la donación que creo que se incrementó de manera importante, con lo cual habéis ayudado también. ¿Cómo fue todo ese proceso? Esa época hasta... Pues nos pusimos manos en las redes sociales, pusimos que Brian necesitaba donante de médula, mucha gente de Ontinyent se ofreció a ser donante para Brian, pero claro, no se puede ser donante para una sola persona, sino tienes que registrar y para quien claro, seas compatible. Y la verdad es que muchísima gente de Ontinyent se hizo donante de médula a raíz de lo de Brian y mucha gente de fuera también. Y dar a conocer un poquito qué es un trasplante de médula, porque la gente tiene miedo, o sea, se creen que es como una operación que te abren la columna vertebral y no hay información. Entonces, pues lo que quisimos dar a conocer es lo que era un trasplante de médula en sí y que no había que tener miedo, que mucha gente necesita ser donante, o sea, necesita un donante para poder sobrevivir y que... Bueno, pues que sirva también este espacio para hacer un llamamiento, ¿no?, a la gente de que es importante, y muchas veces es porque se carece de información, ¿no? Por ejemplo, el tema de la donación de sangre es algo que se conoce mucho más y el tema de la médula menos, y yo creo que estas cosas también van a ayudar. Y bueno, supongo que durante todo ese proceso de enfermedad siempre dicen que cuando uno pierde algo es cuando valora realmente lo que tiene, ¿no? Y las pequeñas cosas son al final lo más importante. Durante toda esa época de esperando la médula, cuando te trasplantan, ¿qué pequeñas cosas echabas de menos o tenías ganas de hacer? ¿Te quedas con alguna cosa o en general todo? A ver, todo. Tenía ganas de volver a jugar a fútbol, de salir con mis amigos, lo que hacía antes de que me detectaran el cáncer. Pero claro, con el tiempo que hacía de COVID y todo esto, no podía hacer mucho, además de los ingresos. En el hospital no me daba tiempo a hacer todas las cosas que yo quería. Y ahora estás, supongo que en periodo de recuperación, ¿no? O sea, con algún fisio o algo para recuperar las fuerzas. Te vas notando cada día mejor, entiendo. Sí, voy a un fisio de Ontinyent que me ha ayudado mucho a recuperar fuerza, masa muscular. Y también iba al hospital de Ontinyent a una rehabilitación, que me ponían corrientes eléctricas porque los nervios del pie se dañaron y me hacía mucho daño en los pies. Para quitar ese dolor solo los metía en agua fría y básicamente tenía los pies en agua fría casi todo el día. Sí, porque supongo que ese proceso será largo y costoso. Creo que estáis haciendo revisiones, no sé... Sí, ahora vamos una vez al mes. Antes era después del trasplante todas las semanas. Cuando le dieron el alta íbamos todas las semanas a analíticas y controlar que todos los niveles de sangre, plaquetas estuviesen bien. Ahora ya nos lo han alargado una vez al mes. Su médula está en remisión, no hay enfermedad. El trasplante ha funcionado súper bien. Pero sí que ha sido un proceso bastante duro y complicado. En el proceso de trasplante hemos ingresado 3 veces por complicaciones, por infecciones y porque se quedó muy débil, se quedó con 39 kilos, perdió mucha masa muscular, perdió mucha fuerza, prácticamente se quedó en silla de ruedas. Y bueno, pues es lo que está ahora recuperando poco a poco la movilidad, el equilibrio, la masa muscular, el peso, pero vamos, que ya va mucho mejor, la verdad. Y le preguntaría también un poquito lo mismo. Ver sufrir a un hijo yo creo que es lo peor que puede pasar a un padre. ¿Cómo él, supongo que también ha sacado muchas lecciones de vida, cómo lo ves a él cambiado y también respecto a vosotros, cómo os ha podido cambiar todo esto? Pues la verdad es que él ha madurado de golpe. O sea, él pasó de ser un niño a un hombre. O sea, y ha llevado la enfermedad, vamos, súper bien. En todo momento ha entendido lo que le pasaba. Ha tenido mucho miedo, pero lo hemos transformado, ¿no? O sea, hemos sacado positivo de todo, de lo malo. Y para nosotros, los padres, pues
ver sufrir a un hijo es lo peor, o sea, que te puede pasar, es morirte en vida, porque quisiéramos pasar por él lo que está sufriendo y que él no hubiese pasado por nada de esto, pero no podíamos. Entonces, lo único que hemos podido hacer es acompañarlo en este proceso de la mejor manera, no dejarlo caer, sacarle siempre una sonrisa, bueno, que se sintiera bien dentro de lo malo que estaba pasando. Bueno, y ahora disfrutar un poco de la vida, ¿no? Porque además, pues bueno, también el confinamiento, la verdad es que tus compañeros tampoco han podido hacerlo mucho porque ni ha habido competición, ni han podido salir demasiado por ahí. Y ya el pasado domingo hicisteis esa merienda con todo el equipo. Creo que fuiste también a ver otro partido, un partido importante frente al líder, me han contado. Sí. Y la verdad es que les motivaste muchísimo porque hicieron un partidazo, ¿no? Sí, ganaron. En ese momento es cuando no tenía masa muscular, era un palo, iba con tacata porque no podía andar, no podía sostenerme de pie. Y bueno, la merienda de hace 2 semanas, la verdad que bastante bien, ganaron también y me dedicaron un gol. Ah, pues perfecto. Y supongo que también tus compañeros contentos porque te ven esa evolución, ¿no? Porque de conforme fuiste la otra vez, ahora, pues Sí, ahora ya te dirán, a la próxima a entrenar, ¿no? sí. Poquito a poco. Bueno, y el equipo muy bien, ¿no? El Clariano, por lo visto, está haciendo buena temporada. Sí, estaban muy bien. A ver, la verdad no sé en qué posición van ahora mismo, pero creo que Bueno, van bien. tu equipo de primera división es el que va un poquito regular, ¿no? Me han dicho que eres del Barça. Tenían ahí la liga en la mano y creo que Sí, después se escapa. del partido contra el Levante está ya complicado, ¿eh? Sí, ya ¿Cómo lo ves al Barça? muy débil. Muy débil. Ya no es lo que era antes. Bueno, y Fina, y ahora esperar un poquito el tema de las revisiones y que poco a poco vaya recuperándose. Sí, ahora es esperar todos los meses analíticas, ver que sigue bien y cada 3 meses o así le hacen un aspirado de médula para ver que su médula sigue funcionando correctamente y hasta que los médicos le puedan dar el alta y que nos digan que está libre ya de enfermedad para siempre. Muy bien, pues tenemos que ir finalizando, pero aprovechar un poquito que tenemos las cámaras porque creo que se inició un movimiento dentro de la desgracia, yo creo que positivo. Y no sé si queréis... También me ha chivado alguien que después de lo que has pasado ya tienes claro lo que quieres ser de mayor, ¿no? Más o menos. Sí, quiero... Y está relacionado con lo que has pasado, claro. Sí, quiero ser hematólogo, quiero ayudar a otras personas, niños y adultos también que estén pasando por esta enfermedad y contarles mi experiencia para que saquen lo positivo de lo negativo. Claro, porque la experiencia de vida que has tenido tú, poca gente lo puede tener. Pues si encima te formas en esa materia, pues imagínate. Pues Fina, lo que te decía, si quieres hacer un llamamiento, mandar algún mensaje al respecto. Pues nada, agradecer a toda la gente que nos ha estado apoyando en todo este proceso, que ha sido muy importante también para nosotros, porque pues por eso mismo, porque también nos han dado fuerza, a toda la gente que se ha hecho donante a través de nuestro llamamiento y que sigan haciéndose donantes, porque hay mucha gente que lo necesita. Y nada, y dar hoy es el Día Internacional de Enfermería y quisiéramos agradecer a los enfermeros de todo el mundo, pues eso, que están haciendo una labor muy importante, sobre todo a nuestros enfermeros del Hospital de Día de la Fe y a la planta 7 de hematología, que se han portado genial con nosotros. Pues sí, un recuerdo a los sanitarios que realmente hacen su función siempre, pero que ahora con pandemia yo creo que hay que ponerlo todavía más en valor. Pues Brian, gracias por estar con nosotros hoy. A vosotros. Nos alegramos de verte mejorado respecto a conforme estabas y que vaya muy bien esa evolución. Y a ver si la próxima vez que vas pisando el césped ya te animas a dar algún chut, ¿no? Sí, eso espero. Fina, igualmente, muchas gracias por estar con nosotros. Muchas gracias a vosotros. Gracias. Hasta sí el temps de la entrevista. Continuem amb més continguts així a la banqueta. I és temps de tertúlia en el nostre programa d'avui, una tertúlia que anem a dedicar al futbol, concretament al futbol de segona divisió B, però anem a fer una cosa molt diferent a la que solem fer, perquè anem a parlar, Arturo, d'esta categoria que l'any que ve seran 2, primera i segona federació, però no ho anem a fer amb ningú dels equips de les nostres comarques, en aquest cas la Geneta, que és el nostre representant. Però sí que anem a parlar amb un jugador que és de les nostres comarques,
que podem dir és dels que més coneix la categoria de bronze, que l'any que ve la perdrem, no sé com ja li direm, però aquesta categoria històrica de segona B, que es va formar per allà pels anys 80, és un dels jugadors en actiu que més bé la coneix i està en un equip, en aquest cas, del grup actualment 3D. Efectivament. És que Concretament, és difícil, eh? en el Lleida Esportiu, ja més d'un sabrà de qui estem parlant, per a mi és tot un referent del futbol de les nostres comarques, concretament de la Vall d'Albaida. Uno dels poquets que pot presumir haver debutat en primera divisió, ni més ni menys que en l'equip de Benítez, aquell famós equip en el que estaven Albelda, l'Aimar i tota aquella quadrilla, i que porta ni més ni menys que 13 temporades en segona B i 5 en segona A. Té 38 anys, però jo crec que està fet un xaval, porta pràcticament que 2 dècades en el futbol professional, semiprofessional, de segona i segona B, i bé, com tu dius, Pablo, jo crec que qui millor que ell per a donar-nos una visió un poc externa de lo que és esta competició i també per a que ens informi un poquet de rivals que té la Geneta en aquesta lluita pel descens i, com no, preguntar-li per com li va i la trajectòria ja a Lleida al jugador ontinyentí. Crec que ja està amb nosaltres en directe. César Soriano, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Primer que res, com estàs? Bé, estic bé. Afrontant el tram final, no? Queden 2 partidets i encara esteu en vida ahí per a lluitar per aquest ascens a esta nova categoria, en el Lleida. Sí, a nosaltres ens queden 3 perquè van suspendre el partit contra l'Hèrcules per un Covid, així que en una setmana ens juguem les carxofes, com es podria dir. Bueno, parlem així, Pablo i jo, que pots com tu poden analitzar un poc el que és la segona B, perquè portes pràcticament 2 dècades entre segona divisió A i segona B en el futbol. Jo què sé, evidentment se recorda en la teua època, no sé si les més... en algun record amarg, no? En aquella època de l'equip d'Aparicio, no? 4 o 5 anys que vas estar allí, on vas patir una lesió molt greu, crec que va ser l'any de l'ascens en Sòria, no sé si estic equivocat, però després sí que vas tenir una trajectòria important en l'Ontinyent, que va acabar en la noche fatídica d'Alcorcón, però has passat per Leganés, has passat per Guadalajara, per Huesca, per Alcorcón, ara portes 3 temporades en el Lleida, en fi, una trajectòria dilatadíssima i més de 400 partits en segona A i segona B, incluït aquell debut, conforme comentàvem, en l'any de Rafa Benítez, crec que va ser l'any que vau ser campions de Lliga, que, bueno, d'alguna manera o altra vas tindre minuts en aquell equip històric, no? Com ha sigut la teva trajectòria fins avui, encara que és molt llarga, per a resumir-la? Bueno, pues intentaré resumir-la. El debut no va ser l'any de la Lliga, va ser l'any entre la Lliga i el doblet. Va ser en la temporada... Però bueno, ahí estan temporada... futbolistes tan coneguts com a... 2002-2003, no? Efectivament, 2002-2003. Sí. Sí, posiblement la millor època del València Club de Futbol. Sí, continua un poquet contant-nos a partir d'ahir, sí. Sí, bueno, doncs és d'ahir i estic 2 anys en el filial, després me'n vaig ir de Castelló, acabé contracte amb el València, me'n vaig 2 anys firmar a Castelló, el primer me'n vaig ir de Leganés i l'any següent no compten amb mi i ja firmé en l'Ontinyent. I a partir d'ahir, això, el penúltim partit crec que va ser en el camp de l'Onda, en Lesione, em trenqué el rotulià i bueno, no pujo a la promoció, però gràcies a Déu l'equip aconseguís pujar i després estic els altres 4 anys en segona B i aquell ja infantil de l'Alcorcón i això, després ja me'n vaig a Badalona, Guadalajara en segona, em quedé 7 mesos sense equip i després me'n vaig a l'Avilés. Després fins en el Leganés en segona, Osca, Alcorcón i després ja 3 anys així en Lleida. Bueno, 3 anys en Lleida i de moment n'hi ha un quart, perquè ja tens 38 anys, però la veritat és que jo crec que mostres la teva professionalitat, el conserves físicament molt bé i evidentment jo crec que la continuïtat, si no en el Lleida, en qualsevol equip de segona B és més que factible, no? Sí, jo m'encontro bé. El problema és que ara jo el que estic centrat és en intentar ajudar a l'equip a aconseguir l'objectiu de pujar i després ja quan acabi la temporada doncs ja pensarem en el futur i en què fer. Però ara l'important és això, estar centrat en l'equip i no pensar en el tema individual que per això ja tindrem temps. Bueno,
Partim de la base que el Lleida sempre partís com a favorits. La veritat és que heu estat últimament sempre aspirant a jugar promocions d'ascens. Enguany es queda un poquet en segon plano l'objectiu. Vull dir, el prioritari era intentar buscar l'accés al futbol professional o l'aconseguir l'ascens d'esta nova categoria seria objectiu complit? Home, jo crec que tots a nivell individual sempre volen estar el més amunt possible i jo crec que cada un individualment sempre volem pelear per estar primer entre els 3 primers i després lluitar pel playoff, però bueno, hi ha equips com el Nàstic, l'Andorra, els filials que al final, sobretot el Barça B, sempre tenen molt bons equips i nosaltres, bueno, per unes situacions o per altres no hem pogut acabar dalt i ara doncs, tenim la segona oportunitat en aquesta segona fase entrar, que també ens està costant una mica, però bueno, fins al final encara en queden 3 partits i tenim les opcions totalment vives. Bueno, comentava Pablo que la intenció és també un poc d'analitzar en tu la teva visió de la categoria i anem a centrar-se també, més que res, en el que més ens afecta directament. César, tu saps que el màxim representant de les nostres terres ara és de la Geneta i està ahí en una lluita en aquest infern que és la zona de descens en equips catalans que la veritat és que estan ficant la cosa molt complicada. Comentàvem així, Pablo, que la cosa està molt complicada i passa per guanyar-li a l'Hospitalet, Pablo? Sí, i més que res, volíem preguntar-li a César, que sí que els ha tingut com a rivals en la primera volta, com veu aquests equips que estan en la part baixa o que van acabar en la part baixa del vostre grup i ara són rivals de la Geneta, com es veus i com veus el que pugues saber des de la distància de la Geneta en quant a aquestes opcions de permanència? Clar, el problema de la segona fase, quan estàs en el grup tercer, és que només se'n salven 2, si no sé mal. I clar, al final hi ha tants equips, està l'Espanyol B, està l'Olor, la Geneta, la Penya Deportiva, al final tots els equips que estan poden salvar-se, però clar, al final només ho poden fer 2. I jo, per exemple, si aquesta setmana és contra l'Hospitalet, jo crec que l'Hospitalet és un equip que intenta jugar molt al futbol, per a mi de vegades és excessiu, perquè arrisquem massa, al final cada un té la seva filosofia, però jo crec que al final els partits es decideixen xicotets detalls i jo crec que al final en estar ben plantejat en el camp i sobretot situacions a valor parat doncs poden treure molt de rendiment. I César, des que estan ahí baix, jo que sempre he considerat que l'Espanyol és el que més papeletes té per a salvar-se. És un filial, és un equip, jo crec que a més, en les últimes temporades està lluitant inclús per zona de promoció d'ascens, que sorprèn un poc que estigui lluitant pel descens i jo el veig clar candidat a salvar la categoria. No sé, sobretot entre els equips catalans que coneixes més, entre Espanyol, Hospitalet, Olot i Prat, quin veus tu? Igual ens sorprens i dius que n'hi ha equips més potents que l'Espanyol, però no sé si també aquest favoritisme el compartixes o per exemple, l'Olot també li veus alguna opció, encara que està prou ressegat en aquests moments. Sí, home, jo per exemple, dels enfrontaments que vam tindre nosaltres, a mi l'Espanyol és un equip que em va agradar molt, que ara no sé els partits com estarà afrontant-los i el rendiment que estarà donant, però a mi és un equip que em pareixia molt complet. Està clar que al final has de competir i has de jugar, però jo el que sí que m'he donat compte és que el nostre grup, el que està més catalans, nosaltres la penúltima jornada, si guanyàvem teníem opcions d'entrar en la Lliga Pro si després guanyàvem a l'Andorra, però si perdíem contra el Prat, en l'última jornada podíem entrar en la fase de descens, o sigui que perquè vam empatar i ja estàvem, podríem dir-se al baix de no clavar-se en l'últim grup, però si ens haguera guanyat el Prat, haurem estat en l'última jornada peleant per salvar-se. Això el que vull dir és que tots els equips són molt potents i és un grup molt igualat, per això he dit al millor. Jo per a mi, ja el dic, l'Espanyol és el més complet, però bueno, està l'Olot, que a nosaltres ahir va guanyar, el Prat ens va ficar molt difícil en els 2 partits, l'Hospitalet ens va guanyar allí, o sigui, al final definir-te per un, jo crec que per a mi el més complet és l'Espanyol, però clar, no sé com estarà en aquesta segona fase. El resultat, bueno, està ahí, però no sé de joc com estarà competint. César, l'objectiu a hores d'ara de la Geneta és estar la temporada que ve en aquesta segona federació. Entenc que l'objectiu vostre en el Lleida Esportiu és no estar en ella, és a dir, estar en la primera federació. Al final anem a partir la segona B en 2 i jo volia preguntar-te també, per entrar ja en aquests temes, ja així anem comentant entre tots, com ho veus, això d'esta partició que es va fer de la segona B, sobretot perquè jo llegia fa uns dies, en aquest cas, declaracions de gent de l'Alcoyano, que és un equip que ja té assegura la plaça en aquesta categoria i de més, gent de per així.
que del projecte inicial que es va plantejar de la segona B Pro, ara primera federació, a la realitat que serà la temporada que ve, doncs ha canviat prou, no? De les metes que es marcaven al que sembla que serà el pròxim curs. Home, jo al final, per desgràcia, el que marca tot és l'aspecte econòmic. I si al principi ja en unes condicions, que no sé si la federació els havia transmès als clubs o no, però ara en les quantitats que en teoria han dit, jo crec que és complicat pujar el nivell de lo que la se'n referís. Tu passes d'una segona A a una segon B Pro o a la primera de la federació, que en teoria hauria de tindre uns mínims, els equips anaven a tindre molts ingressos de televisió, i clar, si ara això no ho mantens, jo crec que al final estàs ficant una segona B de 80 grups, de 80 equips en 40. Al final sí, està clar que jo soc dels que pense que a la llarga, d'ací 5 o 6 anys, si es milloren les condicions en tots els sentits, tant econòmiques, com jugadors per a clubs, contrats de feina, tot, al final igual de 6 anys, me'n recordo de com estem abans i diu, no, ara és meravellós. Però si tot com jo crec que és una vegada en joc de 80. De totes formes, nosaltres ho hem comentat així diverses vegades quan entres del tema d'aquestes categories. Tenim la sensació de que eixa superlliga de segona B, anem a dir-ho així per fer la similitud amb el cas del futbol d'elit, jo crec que els ha eixit un poc rana, no? Perquè parlàvem d'una segona B Pro, no? Amb equips, per posar un exemple, com el propi Lleida Esportiu, com l'Hèrcules, equips potents, la Cultural i Deportiva Leonesa, vull dir, equips, per això, capitals de província, ciutats grans, Recreativo de Huelva i demés, i amb tota aquesta reestructuració hi ha alguns d'estos que estem parlant que tal vegada no apleguen a la segona B Pro, però és que hi ha alguns que van a caure a tercera divisió amb aquesta temporada tan estranya i jo no sé si teniu la sensació també, en el cas vostre, que s'heu de clavar sí o sí en eixa lliga per no perdre un escaló respecte al futbol professional, però també veure com serà una espècie de segona B diferent, però no deixa de ser una segona B. Sí, com tu dius, és això. Al principi de la temporada tot el món està il·lusionat en 20 partits pots estar en la Lliga Pro. Però clar, jo crec que tots veiem la part positiva. La part negativa o no la volíem veure o era dir, bueno, ja veurem el que passa. Però al final és això, al final hi ha 6 equips que van a baixar a la categoria. I aleshores això repercutirà molt a tots els nivells. Això, el Recreativo de Huelva, que és com si estigués ara mateix en la preferent. Jo crec que això, pues sí, al principi els equips diuen, no, fem un bon projecte i segur que mínim en la segona de la federació estarem, ja, però després has de competir i jugar. I hi ha equips que potser amb menys pressupost, doncs han quedat els 3 primers i han pujat a la Pro. I després recuperar aquestes categories no és gens fàcil, perquè al final equips que l'any que ve també es reforçaran i per molt que sigui un Hèrcules, que en principi potser pots tindre millor plantilles en teoria, després la gent competeix i es demostra. Suposo que els futbolistes també teniu els dubtes, no?, de com funcionarà el mercat en este pròxim estiu. En el teu cas, doncs, és un jugador ja prou experimentat que en aquestes coses de posar-se a elegir projectes, inclús de veure les ofertes que puguen aplegar, si n'apleguen, que esperem que sí, sabràs gestionar, però suposo que serà molt complex, no?, al final, veure projectes, veure opcions de cada club, inclús com es plantegen els pressupostos en aquest nou escenari. Sí, sobretot per les normes que em va aparèixer que ficava la federació, que al final crec que tindran que ser 15 fitxes amateurs i 8 sub-23. Clar, al final estàs reduint la gent que és major de 23, perquè si ara érem 16, en teoria l'any que ve crec que baixen una fitxa. Aleshores serà tot molt més explicat per a la gent major de 23, que en teoria és la quantitat major de futbolistes, no? Que obri un panorama positiu per a la gent sub-23, però per a la gent que són majors de 23, els equips doncs, hauran d'anar amb més compte perquè han de firmar o tindran més paciència. Està clar que els que tindran la sartén pel mànec són els clubs, perquè al final serà com un embut. Al final passes ara mateix a 102 equips a 40 i podran elegir el que vulguin.
entre els jugadors jo crec que serà un mercat que hi haurà jugadors que poden tindre un més ràpid i firmar ràpid, però hi haurà gent que haurà d'esperar fins al final a veure si pot encontrar en la primera de la Real Federació. Bueno, yo, Pablo, César, lo que crec que s'estava cacarejant molt la necessitat d'una reforma del futbol espanyol, no? Perquè jo crec que ja portem molts anys sentint aquesta cantinela i realment al final dona la sensació de que o s'ha forçat un poc o s'ha improvisat, jo crec que sobretot s'ha improvisat, una reforma que al final no és ni el que aparentava ser. Jo, lo del 8 sub-23 no ho sabia, es nota que tu estàs més posat en aquests temes perquè estàs ja també en certs aspectes en aquestes coses, però bueno, això jo crec que el que millor li vindrà és als filials, no? S'està veient que cada vegada s'està fomentant un poc més que els filials estiguin més amunt. Estem veient ara en la fase de promoció a l'ascens a Lliga Professional, on n'hi ha una gran quantitat de filials. També en aquesta nova categoria n'hi haurà filials i bueno, no sé si al final el que deia Pablo, que els grans clàssics el que fan és baixar escalons i els filials són el que fan és pujar-ne. I bueno, pensava que això el que anava a alentar és el futbol professional, una categoria més per a tindre més futbolistes professionals, al final va quedar com una segona B un poc reforçada. De professionalisme al final de lo que pintava poc. Per tant, jo crec que estem esperant tots aquesta reforma, però la reforma no és ni més mones l'esperar i realment per quedar-se conforme va quedar-se jo crec que millor conforme estava. No sé si tu en el contacte que tens en gent de clubs i tal, i de futbolistes, aquesta és la sensació de que s'ha desaprofitat una gran oportunitat de millorar el nostre futbol o el que tu dius, n'hi ha que veure i donar temps a tot això a veure com queda? Home, a mi el que està clar és que al final la reestructuració s'ha fet arrel de que va passar la temporada, que és una temporada, hi ha ascensos, hi ha descensos, es queda una categoria de dos equips, que no ha sigut perquè han dit, aquesta temporada 80 equips i a partir d'aquí els que queden entre els 4 primers i se canvien la categoria. No, ha sigut arrel del Covid, que va haver una situació que i jo crec que tampoc s'ha plantejat el millor, de la millor manera ha sigut, està clar que jo crec que necessari corrents, però bueno, al final el que jo dic, si de 5 o 6 anys està tot menys normalitzat positivament per als futbolistes com per als clubs, jo crec que ningú se'n recordarà d'aquest any que ha sigut tot a presses i corregudes. Però jo sincerament sí que pense que era això, que al final, l'altre dia ho parlava amb un company de l'equip, al final n'hi ha 9 equips que són filials que ja estan en la Lliga Pro. Alguns s'han clavat en la promoció i altres no. Però d'aixòs 9 equips, en queden 31 que seran gent que puguen tindre majors de 23 anys, que hi haurà filials que també tindran gent majors de 23. Però al final els més beneficiats és la gent sub-23, perquè si estàs en un filial apures fins a última hora i si no el quedes en el filial tens moltes més opcions d'anar-te en un altre equip que en teoria, que no perquè siguin sub-23 no tenen el nivell per a jugar, però sempre, no sempre, no? Però que al final el lògic és fer una plantilla en els 16 majors de 23 i tindre sub-23 que puguen competir i està clar que poden competir, però els obre un abanic molt més positiu a ells que per a la gent major de 23 anys. Sí, n'hi ha algú que reivindica el tema de generar una lliga pròpia per a filials i jo crec que així no s'ha fet, però no sé si al final resulta que és segoner va fer-se, perquè... No, estem veient que és pràcticament una lliga per a joves. Sí, és una lliga de promoció per a joves, perquè comenta César que si tu ara eres jugador sub-23 vas a tindre un ventall important d'opcions i si no, doncs l'aposta que ha de fer el club per firmar a un no sub-23, un major de 23 anys, és més sobre segur. Vull dir, cada pas que es dona ha de ser per no equivocar-se. És que jo crec que el que estàs comentant tu, de que l'objectiu és un poc que els equips de més història o més massa social puguen pujar escalons, al final aquests escalons els que estan aprofitant són els filials. I el que està baixant són precisament aquests equips, com el Huelva. En aquest cas, n'hi ha un filial que és l'excepció, César, que tu continues mantenint el cor, que és el Mestalla, que va a jugar en la categoria més baixa de la seva història. Vull dir, crec que és un dels filials que més perjudicats de tot això, però la majoria d'ells jo crec que és favorable i al final jo crec que el que s'alenta és que els poderosos siguin encara més poderosos, perquè inclús van a poder foguejar i, òbviament, jo també soc del pensar que equips de primera divisió que poden decantar molts diners cap a la seva cantera en quant a pressupostos, no sé si desvirtuen la competició, però, òbviament, juguen amb més avantatge respecte a altres equips i, al final, el potencial de dates va baixant i el seu va augmentant.
Sí, perquè jo, per exemple, en el nostre cas, que s'enfrontem al Barça B, Espanyol B, al final veus Reikman Agueste, no sé si el Barça 1 o 2 milions l'any passat al Albacete per ell. Ja no són les quantitats que puguen estar cobrant, sinó els passos que poden pagar per a potenciar, està clar que per el futur del primer equip se pot gastar. Al final és el que diu, no desvirtuant, perquè tots hem jugat en film, estàs competint. Però sí, que potser seria una de filials, pues molto, però ara mateix és més beneficiat, jo crec que tu des filials hi ha 9 equips, que al final hem de competir amb i hi haurà equip en el Mestalla que vagi a quinta categoria, doncs és perquè no s'ho ha guanyat, però al final hi ha 9 equips i que d'equips han dit sub-23, que pot ser que volen promocionar el futbol a nivell més jove, no sé quina és la... perquè no entenem això que passes de 16 fitxes amateurs i 6 sub-3 a 15 amateurs i 8 sub-23. Quan, sobretot, dius, els clubs, per exemple, tu imagines 16 jugadors majors de 23 que tenen de renovació, has de dir un jugador. Sí, és un poquet, no té massa explicació. I al final també ens ho van vendre com una categoria més del futbol professional i al final serà tot menys això. Així que no sé si Pablo vol afegir alguna cosa més. No, ens quedem sense temps, estarem xerrant amb aquestes coses perquè la veritat que César és un tio que porta anys en el futbol, que coneix aquestes coses i com diem, sabem que per altres temes està molt involucrat també en el futur dels futbolistes i la veritat que és un plaer. Jo m'ho estic passant molt bé, però ens quedem ja sense temps, Arturo. Bueno, pues t'emplacem, César, per a un altre dia seguir parlant. Han tingut en l'última resposta algun problema de connexió també. Per tant, entre això i el temps que ens apura, tenim que deixar-ho així. La veritat és que encantats que estigués amb nosaltres i bueno, que te vagi molt bé este final de temporada i estarem pendents de veure quin projecte elegis per a seguir la teva carrera, que la veritat és que és una carrera per a emmarcar molts anys i jo crec que això defineix clarament el que és un professional que es dedica íntegrament a la seva professió, perquè no és gens fàcil, en 38 anys estar a primer nivell com estàs tu en un equip com el Lleida, en la història del Lleida. Moltes gràcies, César, i fins una altra. Vale, gràcies a vosaltres per la invitació. Bé, i després de la tertúlia, per a rematar, i abans d'acomiadar-nos, agenda poliesportiva. El dissabte s'enceta amb pilota valenciana a les 5 al trinquet municipal de Bellreguard, partida de raspall amb Badenes i Néstor contra Salelles 2 i Ricardet. A partir d'ahir, 4 cites de futbol a les 5:15, Llosa Canals, a les 5:30, Atgeneta l'Hospitalet, segona divisió B. A les 5:45, Enguera el Musafes i a les 6, l'Alcúdia de Crespins Alberic. Finalitzem amb bàsquet a les 7, Oliva, Carnés Oliva, Sèniors Teulada, autonòmica al pavelló municipal d'Oliva. El diumenge, dia 16, a les 11:30, futbol, Lolleria, l'Alcúdia. A les 12, bàsquet, Club Nou Bàsquet, Xàtiva, Montemar, primera divisió nacional. Més bàsquet a la mateixa hora, Dènia Bàsquet contra Sant Pedro Moixent, primera divisió nacional. I a les 7 de la vesprada finalitzem amb futbol, Ontinyent 1931, Villena. Doncs després de repassar el més destacat del que tenim de cara al cap de setmana, Arturo, ens toca això, agafar, apuntar-nos en l'agenda totes aquestes cites, les que puguem anar, perquè ara podem anar a tot el que ens dona la vida, perquè es pot entrar ja, per fi, al futbol i aprofitar el cap de setmana per gaudir de l'esport, excepció de tercera divisió, que ja hem dit, per als nostres s'ha acabat la temporada, però encara ens queda futbol, bàsquet, que està també en punt final, voleibol o el que vinga, no? I també esports de formació per a estar ahí. Sí, després de l'entrevista que hem tingut avui, pues, conforme deia el nostre convidat, es tracta de valorar les totes les coses i sobretot el que no puc disfrutar tampoc en aquest confinament. I una d'elles és viure el directe en l'esport, per tant, aprofitar el bon oratge i la recta final de les competicions, l'emoció que jo crec que invita a anar als camps o als pavellons o a tot allò que estiga en disposició d'arribar a l'afició, en aquest cas cada un al seu poble, que disfrute conforme ho pugui. Pues nosaltres ho farem amb responsabilitat, no, Arturo? I la setmana que ve estarem així per a contar-ho. Contarem tot el que passi. Gràcies, Arturo, i ens veiem el pròxim dimecres.
Fins dimecres. I a tots vostès, moltíssimes gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos una setmana més en estos dos programes de La Banqueta. Ja saben, poden tornar a veure'ls quan vulguin en Facebook i en YouTube. I també poden comentar-nos i enviar-nos qualsevol coseta que consideren per aquestes vies. Moltíssimes gràcies, insistim, per estar ahí i ens vegem el pròxim dimecres amb més esport, així a La Banqueta. Comarcal TV, tota la informació de les nostres comarques. Junts tenim molt que veure.